neixen projectes estratègics com Aeros, AEMES Smart o Evall Salut i seguirem creixent perquè amb la gent que conforma Evall la mira està molt lluny, llums molt llargues. La mobilitat és molt més que el transport, és competitivitat, productivitat i sostenibilitat. Cada minut perdut en un embús, en una avaria, en un desplaçament ineficient, té un cost directe per les empreses i també pels treballadors. Evall, des de fa ja anys, que demana millorar la connectivitat ferroviària entre els municipis del Baix i el Barcelona, així com en les zones industrials i logístiques, integrant la mobilitat laboral dins els plans de transport metropolità. Apostem, com sempre, per la col·laboració público-privada per avançar plegats cap a un model de mobilitat eficient, verda i competitiva. Volem ser territori pilot, territori d'oportunitats, territori que connecta persones, empreses i futur, perquè quan el Baix Llobregat i l'Hospitalet avancen, també avança tota Catalunya. Has dit una cosa que és el sistema ferroviari, és un sistema saturat, no? I hi ha problemes. Però és que el sistema privat, aquest sí que està saturat i aquest sí que no té res. Per millorar la mobilitat interna dintre de l'àrea metropolitana i en general a Catalunya, com després explicaré, és el transport públic. No hi ha alternativa. Per tant, el sistema ferroviari en el seu conjunt està en un moment molt important de canvi i de renovació. Estem veritablement davant d'un salt on el paper del sistema ferroviari pot ser molt important per aquest creixement econòmic i per aquest creixement i repartiment de població que té el país, i per tant aquí nosaltres tenim un paper. Al final, en la mobilitat la clau és el temps. Jo surto de casa i jo he de saber a quina hora arribo, on vull arribar i garantir que puc arribar. I el sistema de transport que garanteix això és el que s'emportarà a la gent. Estem ara fent les infraestructures que es van planificar fa molts anys, quan Catalunya tenia poc més de 6 milions, 7 milions, i les estem acabant quan Catalunya té 8 milions. Per tant, se'ns obre un panorama fantàstic per ser president d'una companyia ferroviària. I els que coneixeu sabeu, si algú m'agrada a mi són els reptes. És un repte apassionant, és un repte molt important el que tenim per davant, però tenim moltes ganes de tirar-ho endavant i, des del punt de vista de l'empresa, evidentment, partint de la base que són reptes on la col·laboració público-privada és l'única manera d'abordar-ho. No hi ha altra.